A tothom, sí. Vale, la idea és... tothom sent? Sí. Vale, anem a fer ràpidament moltes coses que podem fer. La primera és fer servir l'estàndard Shader. O sigui, l'estàndard Shader, de moment, no l'hem fet servir per gairebé res i realment ens dona més coses dels que creiem que pot fer. És a dir, hi ha moltes coses realment que el podem fer des de l'estàndard Shader. I, per exemple, us en recordeu que una de les opcions que hi havia, que ha tingut relativament vots, estava la rugositat. I rugositat és una cosa que pots fer directament des de l'estàndard Shader. És a dir, tu fas un material nou i veiem per... Vale. I aquí tinc dues textures. Tinc el Joan. Sempre és important tenir el Joan. Aquesta és una textura que és, bueno, una paret, saps? Bueno, tipi llambordes. I aquí tenim un mapa, una cosa que es diu un mapa de normals. Un mapa de normals és un mapa que t'indica dintre de cada punt, de cada píxel, com es diu en cada punt d'una textura? Cada coordenada què? Gràcies per no prestar-me atenció ahir. Cada coordenada UV... Marc, se te está volviendo a cortar ¿Qué? ¿Se bastante. me está cortando? Se escucha Pero... bastante rarillo. ¿Por Twitch Sí, se escucha también, por mal. Twitch también se escucha mal? Se entrecorta. ¿Pero por Twitch Sí. también? Per Twitch s'escolta bé. Tu no és perfecte, l'escoltem per Twitch, és que perquè no estàs escoltant per Discord, és que a més Jordi. us sortirà esbiaixat, us sortirà el so i el vídeo en moments diferents. A veure, ¿alguien de los que me escucha mal en Twitch? Ya, bueno, pero que el retraso es normal, o sea, la imagen también va retrasada. Bueno, no importa. La cuestión es que son las coordenadas UVs. Entonces, si yo hago un nuevo material, yo le puedo hacer aquí el albedo. No voy a poner este. Yo puedo cambiar el albedo, como ya sabéis. Pero lo que también podemos hacer es cambiar la textura por aquí. Yo puedo poner y poner la textura de la pared. Y entonces dices, vale, tengo esta textura de la pared que es nefasta. ¿Por qué? Porque está intentando cubrir toda la pared con esta. Y nosotros lo que queríamos hacer era fer aquella cosa de fer com petites parcel·letes, que era el que coneixíem, recordeu que li vam dir, quan fèiem el shader, li vam dir tiling. I aquí, efectivament, podem tocar el tiling i fa exactament aquest efecte que nosaltres volem. Sí? Així sembla que està prou bé. I això funciona per qualsevol textura. Si jo em vaig i dic, no, mira, que ha arribat el moment de que la textura que jo vull posar realment, tots sabem quina és la textura que vull posar, és el Joan. I fixeu-vos que el Joan efectivament també ens sortirà en petites parcel·letes, petits Joans, cadascun amb la seva parcel·la. Vale? El que no hem vist mai és... A part que això la podem fer més metàl·lica, que no té gaire sentit, i més smooth o menys smooth, o sigui, el que es coneix com els glossiness, podem editar també el mapa de normals. El mapa d'altures és un mapa que era l'antic mapa, és un mapa que en comptes d'indicar-te la normal, t'indicava en blanc i negre, quan blanc és més elevat i negre és menys elevat. Feu servir, sí, sempre que pugueu, feu servir un mapa de normals, perquè és molt més precís. Vale? Aleshores, aquí podem editar-ho i posar-hi aquest normal. I de sobte, hòstia, que té relleu. I aplicar la normal a cada punt de l'això i de sobte aquesta paret, que sembla una textura cutre, ara sembla que té relleu. No només això, sinó que ara, si en comptes d'aquesta paret poséssim el Joan, ens sortiria un Joan
amb relleu d'ell amb bordes. Que no sé per què ho voldríem, però passaria. Gràcies. Sembla com si haguessin fet un graffiti del Joan a sobre una paret. Sí? Altres coses que podríem fer seria fer, per exemple, posar mapes secundaris. Si posem un mapa secundari, de sobte tenim que el mapa primari i el mapa secundari, si tenim dos mapes, veieu? És a dir, seguim tenint l'estructura de la paret, clarament els colors de la paret segueixen estant, sobretot quan aquí tocaria ser blanc, que els posa, però li hem pogut posar una altra textura a sobre. I ara tenim aquest mur de Joans. Que li podríem tocar tan alt tèl·lim com no ho fet. De fet, si el volguéssim fer més Joans, podríem fer així. I ja està. Ja tenim un magnífic mur de Joans. Sí, ho veieu clar? Això és el que fan els mapes de normals. Quan us trobeu textures, sempre us trobareu una textura en un mapa de normals. Sempre que us trobeu una textura que se suposa que és tridimensional, veureu un mapa de normals. És molt fàcil de veure perquè té aquest to blavós. Els mapes de normals sempre tenen aquesta espècie de to com blavós, i si mai veieu una cosa d'aquest estil, una textura amb aquest tipus de color blavós, així verd, una mica estrany, com si fos una tele mal sintonitzada, és un mapa de normals, vale? Ai, Andy, quanta teixa de menes. Bueno. No només això, sinó que evidentment aquest relleu es veu afectat per la il·luminació, és a dir, ara podria posar una nova font d'il·luminació. Cargar-me la llum direccional. Millor taronja, no? Llum taronja, sí, taronja. Més intensa. Fixeu-vos com aquesta llum afecta la, o sigui, el mapa de normals no és només una textura visual, la il·luminació també està afectant segons els normals. Com veieu, aquestes parts que estan més sobresortides estan més il·luminades que aquesta part que està menys sobresortida, que és com seria un efecte real d'il·luminació. I fixeu-vos com de forma molt ràpida hem aconseguit un efecte molt interessant i molt escènic. Sí? Vale, punt 1, ens han tret del damunt. Anem a passar a com fer shading. Per això segurament m'anirà bé importar les tenderassets. O importar qualsevol tipus d'objecte 3D. Bueno, algú em trobaré de totes formes. Intentaré fer-ho primer sense tenderassets, perquè si no tardarà bastant d'estona en descarregar. Vale. Quina és la idea? Guarda.
La idea es crear un pla y es hora de crear una esfera, ¿vale? Y ahora agafarem un shader que ja estarà fet. Fa un shader, aquest shader ja existeix, i l'anirem mirant, anirem posant comentaris i mirarem, exactament com funciona i per què funciona. Farem un nou shader. Crec que és un Surface Shader. Hauria de ser. Generalment els shaders directament els copiareu. Custom. Vale, com podem veure, les propietats no sembla que canviïn molt. I aquesta espècie de shadow tint, que dius, bueno, què serà shadow tint? Suposo que serà pues, un tinte d'ombres que podem posar, saps? Fer que la ombra sigui més ombreçada. Ai, més ombreçada, més ombrejada. L'única cosa que us podeu trobar que sigui nou és el emission, vale? A l'emission el que fa és determinar la llum que tira. Amb el material estàndard, en un material estàndard podem veure que efectivament existeix la possibilitat de posar un emission map, em sembla que amb aquest no, amb l'estàndard no, però n'hi ha alguns que... Ah, sí, aquí, emission. Tu pots fer un emission. Si tu me'n vaig un altre cop aquí a la paret, jo veig que li puc dir a la paret que emeti llum. Emeti llum blava. Desactivant la llum. Bé, ja l'activem. I ara podem veure que efectivament la paret està emitint llum blava. Si poso aquesta llum, farà aquest contrast. Evidentment, com que m'he carregat la... Com que m'he carregat la... La llum direccional es veuria només aquella font de llum i per tant es veuria massa il·luminat en un altre context de... És a dir, si jo me'n vaig al... li torno la llum direccional, que coi. Si li torno la llum direccional i torno a activar l'emissió de l'asset, sí que veuríem que ara sí que es veu clar que està emetent llum blava aquesta paret. No només això, sinó que ara, a més, si jo posés un altre objecte aquí i em tornés a carregar la llum direccional, veuríem com aquest objecte, si està suficientment a prop i desactivo aquesta llum, doncs no, ara no. Vam fer una cosa, que és que en comptes d'això, el que faré serà tornar a la direccional
desactivar l'emissió de paret i fer un nou material. Que sigui vermell i emeti llum blanca. I així que veuríeu com m'agradaria que el xer estàndard donés més possibilitats de llum, però bueno, en qualsevol cas veuríeu que, per exemple, aquest cas de la textura d'emissió aniria bé si volguessis posar fluorescents en una paret o coses així. És la idea és que queda com il·luminat des de dintre. També podríem canviar la llum de l'emissió per qualsevol altra. I veureu com semblaria que està com il·luminat des de dintre. Evidentment, si el féssim més metàl·lic... És que a mi això està massa forta i no sé com es pot baixar des de la textura. Gràcies, no sempre havia volgut fer això. Bé, tornant al shader, aquí sí que podrem tenir una emissió que estigui controlada, afortunadament, per no, que no em passi això com està passant ara. En aquest xadre el que tenim és... Vale, diem que és opac, que es faci, es rendereixi al mateix temps que es rendereixen les geometries, i tenim, com ja veieu, és un de surface, i per tant tindrem una funció surf, que serà la que farem servir. Vale? Hem declarat una funció aquí que es diu LightenStep, que el que li passes és la surface, una direcció, una distància i una atenuació. Vale? La qüestió és, fas el producte escalar entre la seva normal i la direcció de la llum, que això et dirà una mica en quin percent, o sigui, si està molt orientat cap a la llum o no. És a dir, un producte escalar de 1 significaria que la normal està exactament orientada cap a la llum. Un producte escalar de 0 seria el just el contrari, que la normal està totalment en el costat contrari de la llum. Si ho penséssiu com si fos la Terra, el punt que està més proper al Sol, és a dir, les 12 del migdia o el punt que està més lluny al Sol. És a dir, les 12 de la nit. Això, aquí no es correspon amb la realitat perquè hi ha el canvi d'hores, però idealment seria això. Vale. El canvi que hi ha cap a la llum, per què ho fem això? Perquè d'aquesta forma fem que en comptes de ser algú, perquè és una cosa de fer el shading. El fer el shading, la idea, no sé si sabeu com funciona, però una de les grans idees és que la il·luminació va a catxos. És a dir, no hi ha la il·luminació en el field shading no va disminuint-se gradualment, sinó que hi ha un catxo d'ombra immens i un catxo de llum immens. I aquí faríem l'atenuació. Vale, fixeu-vos, per cert, que maco és aquest llenguatge amb coses com aquest if def, else and if, i entendreu per què no m'agrada CG. I aquí la funció l'únic que fa és posar el color que hi ha, posa el dedo a partir del color, posa l'emissió a partir de la variable d'emissió. Per què? Perquè tot això ho hem fet en aquesta funció d'aquí. Aquesta funció que el que fa, principalment, si us en doneu compte, és modificar com rep la llum en cada punt.
És molt necessari entendre-la? No, no és molt necessari entendre-la. Està bé entendre que més o menys el que fa és modificar com et xoca la llum. Ara, el que sí que farem és dir, crea un nou material. Fixeu-vos com es veu ara el material. És a dir, si tenim un material normal i corrent, creuen de nou, veureu que això és com el punt que està més il·luminat i el punt que està menys il·luminat. És una esfera amb una il·luminació aquí, l'altra que estic costat seria el cantó fos i es veu com l'ombra el va afectant. Al cel shading veiem com clarament ja està fent aquests talls d'il·luminació que havíem vist aquí. Aquí, aquests talls d'il·luminació. Amb la qual ja no tenim com una il·luminació que es va decrementant, sinó que una il·luminació que és molt de cop. Aleshores, ara ja li he posat aquest material. I ara això, realment, s'està comportant com un cel shader. Evidentment, també hi havia el tinte. Podem posar un tinte. O li podem posar una textura, que tothom sap quina textura li posarem. Puc fer-ho directament així, no m'has fet gaire cas. Bueno, no. Estic empenedint de posar la textura, la veritat. Evidentment podem decidir que l'ombra sigui diferent a negre, si volem. No li veig el sentit, la veritat. Però sí que, per exemple, la podríem haver fet més o menys gris. Aquí, per exemple, ens dona un efecte... No recordo com el tenia abans. Teníem un gris. Aquí ens dona un efecte pues, molt típic. El podríem fer molt més extrem, posant-ho a pur negre. I ara, jugant amb la il·luminació, ho veurem molt més clar. Si jo em carrego aquesta llum, però em creu una de nova. Veieu com canvia, no? Si ara em fes una nova esfera amb un material normal, veuríem com intentaria tenir aquesta il·luminació més, diguem-ne, realista. Al contrari que l'altre, que té una il·luminació molt més otaku pinche, otaku culiao, no té dutxa. Vale, a veure si puc trobar algun asset que estigui bé.
Només no, això és gratis. No ens estem entenent, tu i jo. Sí, suposo que això em val. Per què em demanes 50 euros de contrasenya? Vale, les textures evidentment no les farem servir. Bé, les textures potser, però els materials no, des de luego. Vale, me entorno a la escena. I posarem, jo que sé, aquesta cadira d'aquí. I farem dos nous materials. Un que serà cadira normal. I l'altra, la cadira de cel shading. Aquí farem servir aquesta mateixa textura, però amb cel shading. I ara has fixat que, clar, o sigui, realment sí que és veritat que ara mateix la llum és més aviat poca. Direccional, saps? És a dir, en comptes de posar aquesta, podria posar... carregaré aquesta. I tornaré aquesta. Aleshores, fixeu-vos com la cadira normal sí que s'està veient afectada per les ombres. La cadira de shading, en canvi... faré un spotlight. I fixeu-vos com realment aquestes cadires, la cadira normal,
sí que necessita rebre, si veieu que està molt mal il·luminada, per què? Perquè l'Spotlight, baixaré el rang. I la intensitat. És a dir, baixar la intensitat millor. Fixeu-vos com aquestes cadires que he fet amb el shader es veuen moltíssim més afectades amb la il·luminació. Tenen aquest tipus d'il·luminació que és molt més constant, però en canvi l'altre cantó, el cantó ombra, no l'he apartat una mica, sí que és com foscor absoluta. Eps. Si et surt fora del rang. Torna a carregar el spotlight i torna a posar el point, que és més controlable. Ho veieu, no? Com realment està afectant la il·luminació a fer servir un tipus o un altre de shader? De la mateixa forma, això es veuria molt més si aquí posem que en comptes de tenir una textura no tinguin textura i simplement tinguin un color. Això, evidentment, anirien amb una textura, però traiem la textura momentàniament, ni que sigui, perquè veieu la diferència d'il·luminació. Veieu com aquí clarament es veu que aquesta cadira està il·luminada d'una forma realista i d'aquesta altra cadira, en canvi, això està com totalment ombrejat, uniformement ombrejat, això està uniformement il·luminat i dona aquest efecte. Es podria millorar el fair shading? Sí. Com el milloraríem? Com penseu que es podria millorar el shader de lo que hem vist? Ni idea. Què? No digo que ni idea. O sea, no hace falta que me digáis el código, simplemente que me digáis qué creéis que podríais cambiar. Con un dibujado más grueso, quizás. Un segundo, dímelo cuando acabe la campana. Vale, vuelvo a decir. Con un dibujado más grueso de las líneas, quizás, o... Sí, se podría hacer con un... La cuestión es que el problema es que ahora es como súper binario. O está iluminado o no está iluminado y toda la parte no iluminada tiene exactamente el mismo color y toda la parte... O sea, fijaos que he hecho un 50-50. ¿Veis lo que quiere decir, no? Uh-huh. Entonces, ¿cuál sería la forma de hacerlo? Hacer lo mismo, pero cambiando... ¿Qué es lo que tengo aquí? Entonces, ¿qué he hecho? Simplemente he añadido... Bueno, yo no lo he hecho, claro, no lo he hecho yo. Simplemente se ha añadido tres nuevos parámetros. El step size, el specular size y el specular follow. Con esto, de esta forma podemos hacer pasos. Podemos hacer pasos de iluminación que ahora los veríamos. Voy a hacer un cell shading 2. Vale, eso ya no hace falta porque claro, como lo he editado, ¿veis lo que está ocurriendo, no? Con la esfera. Es decir, ahora tiene como tres niveles de iluminación, dependiendo de la cantidad de luz que está recibiendo. ¿Por qué? Porque le he dicho aquí que hay dos shadow steps. ¿Qué ocurre si yo aumento esto? ¿Cómo va a quedar? Como los anillos de un árbol, cuando lo cortas. Sí, es decir, a medida que vaya recibiendo más o menos iluminación, también hay el specular. El specular es lo que tienen las animaciones reales, que es ese punto de luz.
¿Sabes? Aquí, eso es avanzado. Esto no lo voy a enseñar en el shader, no es la parte importante. Pero sí que es, curiosamente, lo que hace es que el punto de luz sea más grande y caiga con más o menos intensidad. Lo cual le da un efecto como mucho más metálico. Es decir, si quisieras reflejar a un hombre calvo, pues evidentemente le pondrías un buen especular. A la silla le ocurre lo mismo. Si ahora aumento los shadow steps, veréis que el lombreado es mucho menos uniforme. ¿Sabes? Cada parte aporta un hombreado distinto. Vamos a nada ahora con Wanzet. ¿Vale? La única diferencia que estem fent aquí realment és que estem fent més passos. És a dir, aquí veurem que... Vale, fixeu-vos que aquí el que fem és que per cada, diguem-ne, per cada pas, el que fem és la intensitat la dividim entre la quantitat de passos. Vale? I després la saturem. Perquè el seu shading és molt saturat. Això és una funció gràfica, evidentment no es tracta de que entengueu com funcionen totes les funcions gràfiques, però sí que és interessant que sapigueu com s'està fent en base a l'altre. Com s'està fent en base a l'altre? L'únic que estem fent és, estem dividint, és a dir, agafem el percentatge de llum que està rebent, vale? En cada punt agafem el percentatge de llum que està rebent i ho estem assignant a una categoria. Doncs, vale, quin percentatge de llum està rebent? I com està saps el percentatge de llum que reps? Fent això, el producte escalar de la seva normal a cap a la direcció de la llum. És a dir, com que tu tens la normal, tu pots saber si la seva normal se'n va molt a prop de la font de llum o molt lluny de la font de llum. Si se'n va a prop, quan vas un producte escalar tindràs un percentatge. Un percentatge que serà 1 si te'n vas directament a la font de llum i 0 si van just en la direcció contrària. Aleshores, a partir d'aquí, tu pots fer diversos nivells. Tu pots dir, vale, jo vull 4 nivells d'ombra, i un nivell d'ombra que vagi, jo què sé, del 50% de llum al 40, del 40 al 30, del 30 al 20 i del 20 al 0. I això és el que s'està fent, bàsicament. I també el que estem fent és, del mateix temps que estem mirant la quantitat d'ombra que està rebent, si la quantitat de llum és més gran del, per exemple, el 95%, per dir-te alguna cosa, que sigui l'especular. O sigui, que sigui la brillantor aquella blanca de quan li dona la llum de cara. Sí? I li ha afegit emissió. En aquest cas, l'emissió amb un set shader és bastant interessant, perquè si fas que emeti llum des de dintre, si hi ha una cosa que està il·luminada de fora i a més també està emetent llum des de dintre, aquí es veu molt més clar. És a dir, fixa't, a la part que està il·luminada, com que hi ha llum de dintre i llum de fora, es segaran entre elles i quedarà aquesta llum totalment blanca.
En canvi, la part que no està il·luminada sí que, a mesura que va rebent, es fa més evident la seva il·luminació interior en comptes de la il·luminació exterior que rep. I això és un efecte real, eh? Si vosaltres feu una bombeta d'una llum i la poseu sota una altra llum, la part que està il·luminada es veurà blanca. Sempre que la llum de fora sigui més potent que la llum de dintre. Si li baixem la intensitat a la point light, veuríem com això ja seria més rosat que no pas blanc. L'especular seguiria existint, això sí. Va? La idea és, no obstant, escriure un share des de zero, perquè això evidentment no és factible, però sí que és interessant veure shares que ja existeixen. Per què? Perquè veure com funcionen, com els podem tocar, com funcionen aquestes modificacions, que això, perquè molts faran servir aquest tipus de paraules. Aquí veieu que ja hi ha el tiling. Evidentment, el tiling què faria amb una textura? Si jo li posés un Joan... Quin horror! Si jo li posés un Joan... Si jo estigués posant un Joan i li posés tiling, aniria creant diversos Joans. Es quedaria com si fos una espècie com de meló de Joans. Bastant inquietant, en realitat. Tornem a com ho teníem abans. Sisplau. Ah, mira, es permet canviar el color de l'especular. Això no ho sabia. Vale. Va, últim shader. Què preferiu? Un shader, agafar un shader que ja existeixi i mirar com funciona i modificar-lo, o crear-ne un des de nou? Crear-ne un des de zero. One more time. Desde cero, porque sé que te gustan. No me gustan. Pero bueno, vamos a crear el de cero y vamos a hacer la otra opción que tenía votos, que era la de interpolar color. ¿Vale? Entonces, voy a coger... Voy a hacer una cosa, que es que voy a coger un shader que ya existe, que interpole color, que por ahí lo tengo, y lo voy a cambiar para que interpole también texturas. ¿Vale? Entonces cojo esto. Porque esto... Eso es importante, es decir... Muy pocos cops haureu de crear un shader desde cero. Però agafar un shader que ja existeixi i dir, escolta, vull canviar aquesta petita cosa, és possible que sí que us ho trobeu. Amb la qual cosa sí que és interessant veure, saber identificar shaders, saber identificar què passa per dintre i poder fer canvis. Vale? Crearé una nova escena. Crearé un pla i crearé un cub.
Micro, material interpolar. Color. Vale, aleshores això li direm que sigui un custom, interpolar color i el passarem. Vale, fet que l'únic que està és això, sembla que és un cert bastant senzillet, que té com, i aquí li podem posar un color secundari, i aquí podem posar un valor d'interpolació, un valor de mescla. Si jo li estic donant, aquí li estic donant preferència total al vermell, aquí total preferència total al blau, i el 0,5 seria una mescla intermitja entre els dos. Vale. Fins aquí sembla bastant... Vale, sembla bastant normal, no? Com? Anem a veure com funciona. Això ja ho veiem, clarament que hi havia un eix de color, un de color secundari i un rang de 0 a 1, que és el blend value. Vale. Anem a veure... Com podem veure, el primer que veurem és que això, aquest tipus de shader és un unlit shader perquè té la part de vèrtex i la part de fragments. Què estem fent? Bàsicament, sembla bastant normal com a unlit i l'únic que fem és, això és normal, bàsicament l'únic que estem fent és passar Unity Object to Clip Position, o sigui, passem el vèrtex a posició i tornem l'objecte. O sigui, això sembla que funciona de forma totalment normal. Aquest és l'interessant. Què estem canviant? Estem canviant el color. I com estem canviant el color? Estem fent un lerp, ergo una interpolació lineal, amb el color secundari i la mescla. Us en recordeu de quan fèiem interpolacions lineals en moviment? Quan movíem una càmera, per exemple, amb interpolació lineal, que el que li fèiem era passar el primer, el moviment, o sigui, la posició inicial, la posició final i el percentatge, diguem-ne, de moviment. I anava augmentant i, per tant, es movia d'una forma molt més smooth. Vale? Això fa exactament el mateix, però amb colors. Ara què voldríem que ho féssim? Amb textures. Aleshores, què faríem aquí? A part, o sigui, en comptes de posar color, què posaríem? Posaríem una textura. I com recordareu, les textures les deien com un 2D. Guai, però sí, per defecte que no hi hagi textura. I aquí hi hauria una textura secundària. Que per defecte sigui, posem... I el blend value, fixa't que sí que el podem deixar exactament igual, val? Bueno, això ja no existeix. Sí, seria... Bueno, seria això, simplement fer un main text aquí, un secondary main text, secondary text. I aquí li passem la posició. Vale, suposo. I aquí, on tinguéssim la posició, el que faríem també és, com a mínim, li hauríem de passar
Això. Veus? Faig servir l'altre, que així no en recordo. Ah, sí. Main text era un sampler 2D. Vale, doncs fem... un sampler 2D del main text. I en tot cas el fixe el float 4, que sigui... float 4, sí. No sé si aquestes dues les necessitaré o les estic posant una mica perquè sí, honestament. Vale, lo que sí que és important... és que estiguem passant les UVs de la textura. Vale? I aquí, a part de passar la posició, hauríem de passar també les UVs. En els vèrtexs. I ara aquí sí que hi ha posaríem, en comptes d'això, posaríem float 2, main UV, transform texture de les UVs de cada punt, transport text, llegiria IV, secondary text. Ara ja necessitaríem el color de cada píxel. Per què? Perquè haurem de fer la interpolació color a color, perquè no podem fer, no, si no hi ha un lerp entre textures. És a dir, ara que ja tenim totes les UVs, haurem de fer per cada UV agafar el seu color. Per tant, això no ho hauria d'haver borrat. Pixel 4, main color, que seria igual a text 2D, main text, main UV, secondary color, que sigui el mateix per la textura secundària. I ara ja podríem fer VDCall, perquè així és, torno a alert. Alert entre main color, secondary color, tal com ho teníem abans, per blend. Va, i això segurament no hauria de funcionar. Suposo. No. Això també hauria d'estar. Diria que aquests ni tan sols els he fet servir. No hi ha errors? No s'ho creu ningú això, però bueno. Custom interpolar, custom interpolar text. Vale. Ara ja estem aquí i en teoria ara ens demanarà dues textures. Seleccionarem amb una Joan i amb l'altra aigua. I
Dirían que sí, ya ha hagut un error. O sigui, per què, no, per què m'ho dius des d'aquí i no m'ho dius des del propi Visual Studio? Syntax error, no sé, de top i float 4 a la línia 32. En sèrio? Perquè m'he deixat un bonic home. Sí, ja, ja veig fins al següent. Vale, sorprenentment ha funcionat la primera. En el sentit de que ara puc interpolar entre dues textures. És a dir, puc fer que el Joan become water, saps? Com deia Bruce Lee. Val, la qüestió és, fixeu-vos que aquest dintre de The Club era comprensible. És a dir, l'únic que hem fet és canviar el color per agafar el color que hi havia en cada punt de la textura. És a dir, agafem cada punt. La idea principal és agafem cada punt de la de les UVs, de la textura, el passem a una UV i per cada UV el que fem és el transformem en el seu propi color que hi ha. Vale? Per què? Perquè aquesta funció que es diu text2D que forma part de la pròpia llibreria de Unity, que és UnityCG. Ah, per cert, sabeu què creem, no, aquest llenguatge? Són aquells fills de puta que no em fabriquen noves targetes gràfiques. Si podríeu deixar, de fer funcions de merda i fer targetes gràfiques, per favor, si us plau, si només us demano això. Bueno, en qualsevol cas, fixeu-vos que hi ha com molts exemples a la pròpia pàgina web de Unity de com fer coses, vale? Mira, què et pot interessar a tu, Santi? Això fa extrusión. Us en recordeu el que és l'extrusión l'any passat? Maya, si us plau, que algú em digui que sí. Sí. No, però sí, en sèrio o no? Us recordeu el que és l'extrusión? Era lo de duplicar o era lo de ensanchar? No me acuerdo muy bien. Extrusión era, sí, era, bueno, básicamente mover los vértices sobre sus normales, es decir, hacer que todo sobresalga, es como extrusión, tú imagínate que fuese como está lleno de aire y tiene una boquilla donde tú puedes soplar y tú soplas y metes más aire. Entonces, ¿qué significa? Cada punto del elemento se va hacia afuera. Entonces, si eso lo hacemos con un cubo, ¿en qué se va a convertir el cubo? ¿En una esfera? Tendría sentido, ¿no? En un... como en una cruz o algo, ¿no? Joder, no os acordáis de nada de gráficos del año pasado, ¿eh? Eso se lo diré al Dani, a ver cómo lo sienta. Vale.
Pues no. En un cubo, evidentemente, si cada elemento se va hacia afuera, como es un cubo, pues no. Como es un cubo y el cubo es recto, hacia afuera simplemente es el cubo, pero con las paredes separadas. Si tuviésemos una cápsula, por ejemplo, tuvieses una cápsula y la aplicásemos este material, lo que tendríamos es una cápsula como más rechoncha. Pero fijaos que el collider de la cápsula sigue siendo... ¿Recordeu, no?, el que os vaig dir l'altre dia. El collider de la cápsula segueix en aquest. No és el de la patata aquesta extrudada. Una extrusió negativa, de fet, seria curiós, perquè, clar, seria que s'anirien cap endintre. Lo qual acabaria fent que fos un cilindre. O sigui, lo mateix, perquè aquest s'expulsaria del revés i això estaria tirat cap endintre. No li veig el sentit de l'extrusió negativa, però bueno. Enteneu, no?, com això, com funciona aquest shader per dintre? Què creieu que serà? Un shader surface o un shader unlit? Hem de tocar vèrtices i fragments? Bueno, hem de tocar vèrtexs en general? Pinta que sí, no? En el qual, si el veurem, veurem que... Ah, però no és un surface. No toca els vèrtexs. Ah, no, sí que toca els vèrtexs, sí. Té una funció de vèrtexs. Però el llaci surf aquesta funció. Veu que sí que té una funció de vèrtexs, que li passa els vèrtexs i el que fa és, simplement, li suma la seva normal per una quantitat. És a dir, el que està fent és, agafen tots els vèrtexs de la UV, agafen totes les coordenades, i per cada coordenada, per cada vèrtex, el que tu en fas és, em multipliques aquest vèrtex per la normal. I fixeu-vos que si jo realment, si jo no li volgués posar una textura, si això m'ho carregués, no tindria que fer res a la funció de surface, perquè tot ho estic fent aquí, a la funció de vèrtex. Què podríem fer? Com podríem modificar aquest? Aquest el podríem modificar d'una forma relativament ràpida, si sapiguéssim com un CG, CG random, hi ha alguna forma de ser un... Vale. No preguntaré. No preguntaré. Què fa aquesta funció i per què això retorna un número pseudo-random? No, però això em demana un float 3.
l'hauries en float 3, per tant, bueno, anem a veure com funcionaria això. Té aquest curiós efecte. Clarament ho fa aleatori. Sí, segurament hauria de tornar, sí, de tornar a les textures, perquè com a mínim tingués una textura... I ara podem fer que sigui una extrusió aleatòria. Per què? Perquè sí, la veritat. O sigui, no és que tingui, no és que aquí hi hagi un gran motiu per fer-ho. I veieu que aquí, efectivament, jo què sé, si voleu un shader que el que vulgui és crear aquest tipus de peces irregulars per raons que siguin, una forma molt fàcil de fer un shader que t'està creant formes irregulars i aleatòries. En aquest no funciona tal perquè la semilla que he fet servir és la normal. Si estigués fent servir una altra semilla... Com... Com ho afectaria això? Vale, ara fixeu-vos que sí, que està el cubo també amb el cubo també me'l modifica aleatòriament, de la mateixa forma que la càpsula també me l'està modificant aleatòriament. Però no us preocupeu, faran moltes coses, tocaran randoms, tocaran aquest tipus de coses a la UF4 quan fem generació procedural. Vale? Bueno, no sé. Jo crec que suficient de shader. Alguna última cosa de shader que ens hem deixat en el tintero? Que si hi ha alguna altra cosa de shader que us interessi saber. No sé què més podria... És a dir, quan veieu, són complexes. No, o sigui, són complexes, fan servir un llenguatge diferent, fan servir una llibreria diferent, que tan sols l'ha fet Unity, l'ha fet Nvidia, i jo crec que cau una mica molt més enllà del que va aquest curs. Però bueno, és interessant conèixer-los, o com a mínim és interessant saber que existeixen, saber que us els podeu descarregar des de molts recursos diferents, saber com importar-los, com fer-los servir i fins i tot si és necessari com fer-li petits canvis. Jo per aquí ja diria que no farem més... jo donaria l'apartat de shaders per tancat. Si algun cop teniu un dubte molt especial sobre un shader molt específic, escolta, Marc, que seria molt important un shader que fes no sé què, doncs ho podria mirar. Però en general jo ho donaria diàleg al tema dels shaders per tancar. Com que ha caigut aquí, què significa això? Significa que, bueno, evidentment,
S'haurà de posar algun shader en el... No necessàriament que el feu vosaltres, però sí que jo crec que seria convenient de que el vostre projecte de l'FPS tingués shaders per fer el que volguéssiu. Si no el feu vosaltres, trobeu-ne un que ja estigui fet i agafeu el shader i el codi el comenteu i l'aneu una mica explicant, però diu, vale, sí, no l'he fet jo, però més o menys estic entenent què està passant en aquest shader. No cal que ho comenteu amb molt de detall, però sí aproximadament, vale? O sigui, això seria com les peticions que quedarien per al projecte. El projecte ha d'incorporar shaders. A l'examen hi haurà un shader, el qual hi haurà de fer un petit canvi. Sí, hi haurà un petit exercici que es va enviar aquest shader. Tinc aquest shader, fes-me un material basat en aquest shader que faci tal i qual, implementa aquest material sobre d'un objecte i a lo millor fes un petit canvi al shader o comenta aquesta part en el shader o indica una cosa dintre del shader. Sí, que el més probable és que la cosa del shader simplement sigui algo senzill, com, bueno, hi ha aquesta variable que és fixa, fes que l'usuari la pugui modificar ell des del menú. Vale? Algo així serà, no serà algo extraordinàriament complexa. Serà una mica perquè és el que hi un shader i tocar alguna coseta i ja està. Serà un canvi d'una línia. El canvi que es faria seria un canvi d'una línia. O el millor és d'anar al shader que no funciona i diré, fes que el shader funcioni afegint una sola línia. Ja us dic, si la part de l'examen de shader serà una sola línia. Vale. La setmana que ve farem modificació de mesh perquè ho heu votat i també entrarà a l'examen. I espero que us agradin les matemàtiques, perquè seran moltes matemàtiques. Sí, tot clar? Sí. Ok. Pues tanco això. Ciao.